Alerta, alerta. La Terra ha desaparegut. Salvant-te la vida l'any 912 vaig modificar el passat i segurament vaig provocar la desaparició de la Terra. Per tant, és possible que siguem els dos únics terrícoles que quedem en tota la galàxia. El vostre planeta ja no existeix. No podeu viatjar en el temps i no teniu missil. Jo de vosaltres buscaria feina. En aquesta part de la galàxia s'acostumen a buscar aventurers o mercenaris per determinades missions delicades. Ja n'estic tipa d'aquest menjar sintètic. Vull verdures de debò conreades a la terra i fruita collida als arbres. Si t'has cansat d'estar sol i busques la teva mitja taronja, vine a Cosmo Unions, la primera agència matrimonial de la galàxia. A Cosmo Unions no et direm mai que no. Fot el camp! Ostres, no t'ho perdis. El planeta Luxal s'acaba d'incorporar a l'imperi de Blagos. Sí? Una mala notícia, amics meus. Baral, com ho sabies que érem aquí? Ha sigut bufar i fer ampolles. Us he localitzat per telepatia. Encantat de tornar-te a veure, Lorelin. Valerian i Lorelin. Nous temps. Annexant-se a Luxal, els Blagos han guanyat un escó al Parlament Galàctic. Hauríem de fer entrar un altre planeta al Parlament, algun aliat nostre, per reequilibrar el poder polític. Un nou planeta aliat? I on el penses trobar? Lorelin, et llegeixo en el pensament que t'agradaria tornar a respirar la rosada del matí i flairar el perfum del fullatge. Para de fer el burro! Continua, que t'escolto. El que et volia dir és que sabem que hi ha un planeta tan bonic com la vostra Terra. El nostre servei d'informació ha trobat una escletxa a l'escut antitelepàtic de l'ambaixada de Blagos i ha aconseguit infiltrar-se a la ment d'en Gorkyodol i llegir-li el pensament. Li pensen encarregar un espia que sabotegi l'operació Nou Món. L'heu de localitzar i parar-li els peus. Ens heu d'ajudar, és molt important. Punt central, ambaixada de Blagos. Els Aldebarans han iniciat l'operació Nou Món, gran emperador. Ja he pres mesures per sabotejar-la. Magnífic! Esperem que el teu pla funcioni aquest cop. Últimament no n'encertes ni una. No pateixi, immensitat. Ho tinc tot previst. Molt bé. Per cert, com es diu aquest planeta que hem d'impedir a tota costa que entri al Parlament Galàctic? Delta de Betelgeuse. Distància 3.850 anys llum. Conegut com a Betel, aquest planeta ha obert les fronteres a tots els habitants de la galàxia, especialment els que fugen dels planetes que han caigut en mans de Blagos. Avís a tots els passatgers de la nau Esperança. De seguida aterrarem a la plataforma de transbordament, on trobaran un ascensor que els transportarà al planeta Betel, la destinació final del nostre viatge. L'exèrcit Aldebaran s'encarregarà dels tràmits d'immigració. Si el planeta arriba a tenir prou població, automàticament tindrà un escó al Parlament Galàctic. I això els Blagos ho volen impedir costi el que costi. Preparin els documents d'identitat i presentin-se al primer taulell lliure que trobin. Sou de Luxal? Sí, he fugit amb el meu germà petit. Yolen i Golo Calora. Sou fills d'en Zago Calora, el líder de la resistència antiblagos de Luxal? Sí, aquells monstres van executar els pares a sang freda. Benvinguts a Betel.
Kelly Karmar. A veure... No apareix a la base de dades. És fals, aquest passaport? Si ho fos, et penses que t'ho diria? Bethel és un planeta d'acollida. Aquí els Blagos no et trobaran. Benvingut. Vaja, ciutadans honoraris d'Aldebar. A Bethel les armes estan prohibides. Me l'hauràs de donar. Gràcies. I et pots estalviar les exhibicions. Benvinguts a Bethel. Fatxenda, no te n'has pogut estar, Primer grup del mòdul de transbordament. Em dic Lorelin. Abans t'he sentit. I sento això dels teus pares. Gràcies. Atenció, tanquem portes. Ens costarà trobar l'espia de Blagos. La comunió amb la natura. M'emociono i tot. Tu no ho pots entendre. Has viscut sempre entre formigó i acer. Quina diferència amb l'oxigen artificial de punt central. S'ha de reconèixer que aquest planeta té un cert encant rústic. Ja sóc aquí. Em dic Olgar i m'han encarregat la direcció d'aquest comboi. Amics meus, estem a punt d'emprendre un viatge de 3 setmanes que no serà gens fàcil. Ens dirigim a la Gran Vall. En marxa! No la suporto, la natura! Aquestes cases vivents són molt pràctiques. No només transporten passatgers, sinó que també fertilitzen la terra. Això sí, s'ha de vigilar on es posa el peu. Hi ha una cosa que no entenc. Per què no hem aterrat directament a la Gran Vall? Ens hauríem estalviat aquest viatge tan pesat. Hi ha un munt de tempestes elèctriques al voltant del planeta. L'únic punt d'accés aeri estable és el que hem fet servir. Esclar. A l'altra banda d'aquestes muntanyes s'estén el territori dels planadors, una tribu de caçadors que hi viuen des de fa mil·lennis. Segons la informació que en tenim, són una gent pacífica i hospitalària. Fa una setmana que vam sortir. Una casa d'immensa encallat! Veniu a ajudar!
Una mica més! No suporto la natura. Només falten 2 dies per arribar a les muntanyes. Ja era hora. Ostres, no suporto la natura. Amics meus, ja hem fet el més difícil. Hem passat les muntanyes. Farem un dia de descans. Ens l'hem ben guanyat. Hola, preciosa. Em dic Rob. Vols ballar amb mi? No, gràcies. Va, Golo, marxem. Vinga, no em diguis que no. Deixa'm anar. Deixa-la en pau! T'ha dit que no vol ballar. Aparta't, Screech. Au, va, prou! Mira que sou pesats, els homes. Sempre us heu de fer els durs. Va, vine, que jo sí que vull ballar amb tu. Però, sobretot, no em trepitgis. Vols ballar amb mi? T'hi has fixat en el tatuatge d'en Kellic? Sí, per què? La cadena i la bola. És típic de Blagos. El devien tancar en un camp de treball. Ja, i què? Se'n devia escapar. Se'l veu molt valent. Sí, però que jo sàpiga no se n'ha escapat mai ningú d'un camp de treball de Blagos. Ai, el peu. El comboi ha travessat les muntanyes i està a punt d'entrar al territori dels planadors. El nostre gent està a punt d'entrar en acció. Perfecte. Pel teu bé espero que no falli. No pateixi, immensitat. Ja li he dit que ho tinc tot previst i obtindrem una victòria total. Si fracasses, et faré beure aigua clara durant 2 mesos. Aigua clara, quin horror! Té, beu una mica. Gràcies, no et diré que no. Has estat en un camp de treball de Blagos, oi? Sí, em van capturar i em vaig escapar. Deixa'm anar. Mireu! La gran vall! Demà a l'alba haurem de travessar el riu. Doncs no serà bufar i fent polles. Passa res? Si està bé aquí, no trobes? Es pot aguantar. Però no es pot comparar amb un esmorzar a la terrassa d'una suite del Galaxy Palace. Ets romàntic com tu sol. Em sembla que aquesta es vol quedar a viure aquí. Hola, Yolène. Hola, Golo. Hola, Lorelin. Què hi portes aquí? Són les cendres del meu pare. Vaig jurar que les enterraria en un país lliure. És una travessia perillosa. Aneu amb molt de compte. Avanceu a poc en fila índia. Alerta! Agafeu-vos fort! Lorelin! No es
Espera't, et necessito per la travessia. Se'n sortirà. Ja hem passat. La vaig a buscar. Espera't, vinc amb tu. És perillós. Mireu! Els planadors. Un altre cop? Salut, venim com amics. En van venir uns altres amb aquesta mentida. Tenien unes armes que llançaven flames. Però els meus guerrers i jo els hi van prendre les armadures. Una arma de Blagos. Els Blagos també són enemics nostres. Hem vingut sense armes, en senyal de bona voluntat. Gràcies. En sospitava des del primer moment. Així, l'espia de Blagos era ell, doncs. Em vaig fixar que et confiscava l'arma al control de passaports. Però en comptes de destruir-la, se la va amagar al cinturó. Gràcies, Kelly. Te'n devem una. És un androide. El devien programar per matar el cap dels planadors. I això hauria posat en perill la nostra expedició. Sí. Hauríem hagut de fugir i Bethel no hauria entrat al Parlament Galàctic. Us concedeixo el permís per travessar el nostre territori. A veure, que tingueu sort! Lorelin! S'ha fet mal? Té una pelada al front, no és greu. Lorelin, no ho endevinaries mai. L'espia de Blagos era l'Olgar. I era un androide. Yolene. Enterro les cendres del meu pare. Mentida. Digue'm la veritat. És un líquen contaminant. Si l'hagués enterrat, hauria transmès una malaltia mortal a totes les plantes. I en menys d'una setmana, Bethel s'hauria convertit en un planeta de sorra i pedra totalment inhabitable. I com que la població s'hauria vist obligada a anar-se'n, no hauria pogut entrar al Parlament Galàctic. Ho sento. Quina vergonya. Però aquell monstre m'hi va obligar. Em va amenaçar de matar el meu germà. Amb això? Quan Angolo estava inconscient, delirava revivint el moment que els Blagos li van implantar aquesta càpsula al front. L'he trobat netejant-li la ferida. Se les pensen totes. Una minibomba de control remot. Ja vaig perdre els pares. I no volia perdre el germà. Aquest monstre, qui és? Un Blagos que es diu Gorgiodol. No sé com li ha pogut fer de còmplice. No pateixis que no ho sabrà ningú, t'ho prometo.
Hola, Yolèn. Mira que feliços que són. Tu ja et quedaries aquí, eh? La nostra missió s'ha acabat i me'n vaig. Els planadors em portaran al passadís de transbordament. No et vols quedar una mica més? Una setmana o dues? Saps què m'agradaria? Una dutxa ben calenta i un bon esmorzar a la terrassa del Galaxy Palace. Ho sento, però el turisme rural no està fet per mi. Que t'ho passis bé. Envia'm una postal. Et trobaré a faltar. Així, la Lorelin s'ha quedat a Bethel? Sense comentaris. Què ha passat? Us heu tornat a barallar? Doncs no. El que passa és que som incompatibles. Veiem la vida de maneres molt diferents. La trobaràs a faltar? Programa les coordenades de punt central. Tornem a casa. No m'has contestat. Dedica't a la teva feina, Ronda. Aquí el Tempus Fugit, preparat per l'enlairament. Enlairament autoritzat, endavant. Atenció, Tempus Fugit, interrompi la maniobra. S'ha detectat una presència a la pista. Què? Sol·licito permís per pujar a bord. Lorelin! Au, passa. Benvinguda a casa. Ja ho sabies que no podries passar sense mi? Li passo el gran emperador, excel·lència. El Parlament Galàctic acaba d'admetre el planeta Bethel, que s'ha incorporat immediatament a la Confederació Aldebaran. Has tornat a fracassar. No pot ser! El pla era perfecte! No hi tenia un agent ni tenia dos! Hi ha d'haver un error! Ets tu l'error. I després d'aquest fracàs, les teves possibilitats d'ocupar un càrrec de govern s'han volatilitzat definitivament. No! No! Quant de temps m'hauré de quedar a punt central? No l'aguanto, aquest planeta! Excel·lència! Què vols ara? Un paquet per vostè. Gorgiodol, ets un criminal i et combatré fins l'últim sospir com el meu pare. Tu ho has volgut! Ja li pots dir adéu al teu germanet! Ostres! Però per què ha esclatat? Gol! Ens quedava bandera i els 2 mesos d'aigua clara. Li haurà agradat el regal, en Gorgiodol? Estic convençuda que ha esclatat d'alegria. Aigua clara! Ei!